Bon dia, nens i nenes! Avui us vull explicar un conte que parla del color verd. Voleu? Sí? Doncs vinga, va, comencem! El conte del color verd. El color verd pinta les fulles dels arbres a l'estiu i a la primavera. El color verd té gust a peres i a kiwis. Al color verd li encanta prendre el sol. Mireu, mireu! Una sargantana i un llangardaix. El color verd treu foc pels queixals. Arr! El color verd olora a fulles de menta. Quina bona olor! El color verd salta pels nenúfars. Ruac! Ruac! Són tot de granotes de color verd. El color verd omple la gespa dels camps. El color verd s'arrossega pel terra. El color verd camina a poc a poc. A poc a poc. És una tortuga. I aquest conte s'ha acabat. Que us ha agradat?